Gràcies. I 19. Bé, tio. Ja de la càmera. No, ok, ja sí. No. Va, sortim per una esquerra, 7, eh? 10. 5, 4, 3, 2, 1. Sortim. Esquerra, 7, 80. Per dreta, 7 i 100. Per rasant, allà al fondo. Rasant amb esquerra, 3. Cuidado. Rasant amb esquerra, 3. I 20. Per dreta, 3. Seguida, esquerra, 5. I 20. Per dreta, 3. Dreta, 3 aquí. Per esquerra, 6. I 20. Per dreta, 7, llarga. I 10. Per esquerra, 5. Aquí, esquerra, 5. I 10. Per dreta, 4. I 50. I rasant. I 70 més. I esquerra, 5. Per dreta, 3. Seguida d'esquerra, 7. I per dreta, 7. I per esquerra, 7. I 50. Per esquerra, 5. Per rasant amb esquerra, 7. Amb esquerra, 7, 7. Esquerra, 7. Sí, sí. 10 per dreta, 3. I per esquerra, 3. I 10. Per dreta, 5. I obre a 7. 5 i obre 7. I per esquerra, 7. I 10 per dreta, 7. I 10 per dreta, 3. I per esquerra, 3. I 20. Per dreta, 5. I obre a 7. I 10. I per esquerra, 4. I per dreta, 5 llarga. I per esquerra, 4. I 50. I a la pedra, dreta, 7. Ojo, pedra, dreta, 7. 40 per dreta, 5. I per esquerra, 4. Ai, 3. Per dreta, 5. I 30. Per dreta, 5. Per, ojo, no entrar, esquerra, 3. No entrar. Per dreta, 7. Per esquerra, 7. I 50. Per dreta, 4. I 40. Per dreta, 3. Seguida, esquerra, 3. 3 menys, esquerra, 3 menys aquí. I 10. I rasant. Per dreta, 7, llarga, llarga, llarga. I tanca, ojo, tanca 4. I obre 7. I 10. Per esquerra, 3. I per dreta, 3. I 20. Per dreta, 5. I 50. Per esquerra, 6. I tanca a 4. I obre. Esquerra, 6, llarga, tanca 4 i obre. I 30. Per rasant, dreta, 7. Per esquerra, 7. Per dreta, 7. I ojo, frenar, per dreta, 3 menys. I seguida, esquerra, 7. I 50. Per esquerra, 6. Per dreta, 7. Per esquerra, 6, llarga. I 20. Per dreta, 7, llarga, llarga. Llarga, llarga. I 10. Per dreta, 7. I per esquerra, 2, ojo. Esquerra, 2, ojo. I per dreta, 3. I 10. Per esquerra, 3. I per dreta, 3 menys. I 10. Per esquerra, 7. I per dreta, 3 a la senyal. 3 per esquerra, 7. I 10. Per dreta, 5. Per esquerra, 4. I 20. Per dreta, 3. I 10. Per esquerra, 6.
i 100, i dreta 7, i 50, i rasant amb esquerra 7, i 10 per dreta 7, i 60 per dreta 7, allà foto 60 dreta 7, i 50 per dreta 7, i 100 per esquerra per dreta 7, aquí esquerra per dreta 7, i 50 per rasant, i 30 i ojo frenar per esquerra 3, i 40 per dreta 7, i 30, i per dreta 2, ojo aquí, dreta 2, i 10 per esquerra 2, i 10 per dreta 6, per esquerra 7, i ojo frenar, 40 i ojo frenar per dreta 2 menys, i 10 per esquerra 4, i 10 per dreta 2, i 10 per esquerra 2, i 10 per dreta 2, i per esquerra 2, i 10 per dreta 7, i tanca 5, dreta 7 i tanca 5, i seguida esquerra 2, per dreta 7, i tanca 3, i seguida esquerra 4, i tanca 2 menys, i per esquerra 7, i 50, i per dreta 2 paillon, ojo, dreta 2 paillon, i 30, per esquerra 6, per dreta 2 menys, i 10 per esquerra 2, seguida dreta 7, i 10 per dreta 7, i 40 per esquerra 7, seguida dreta 7, esquerra 7, seguida dreta 7, i 80 per rasant al pagar a l'esquerra per esquerra 6, rasant al pagar a l'esquerra per esquerra 6, per dreta 5, i 10 per esquerra 7, 20 per dreta 3 menys, i 10 per esquerra 2, aquí, per dreta 2 menys aquí, i per esquerra 7, i 10 per esquerra 2 aquí, 30 per dreta 2, allà al fons dreta 2, i 20, i per esquerra 2, i 30, per dreta 3, i 20, per esquerra 5, i per dreta 7, i 30, per ojo frenar per dreta 3, seguida d'esquerra 2, dreta 3, seguida d'esquerra 2, i 40, per dreta 7 llarga, allà al fons, i 200, i ojo frenar per cruïlla, allà al fons, al fons de tot, tira, i al fons de tot, cruïlla, frenar per dreta 2, ojo la cruïlla, A dreta 2, no? Sí, ojo, la tenim senyalitzada aquí com molt ojo, Vale, i 10 per dreta 5, i 40 per esquerra 6, i 40 per esquerra 2 aquí, esquerra 2, i 20, per dreta 7, per esquerra 7, i per dreta 7 pagar, i 20 per dreta 7, per ojo frenar molt per esquerra 2, i per dreta 7, i 40, per dreta 5, per esquerra 7, ojo, esquerra 7, 40, 70, per esquerra 6 pagar, 70, per ojo frenar, al fons frenar, per dreta 2 rodona, 2 rodona, 2, i 100, per dreta 7, i 70, per esquerra 7, i per dreta 7, i 50, per dreta 6, per esquerra 6, aguantar, llarga, i seguida de dreta 3 pagar, dreta 3, cuidado, dreta 3 pagar, per dreta 4, per esquerra 4, i obre 7, esquerra 4, i obre 7, i 70 per dreta, per esquerra 7, seguida dreta 7,
Resant, pegar, per dreta 7, llarga, llarga, llarga. I 20, per esquerra 7, i 10, per esquerra 7, i 20, per resant, per dreta 7, i 20, i a la valla, dreta 4, a la valla, dreta 4, a la valla, aquí, a la valla. Dreta 4, per esquerra 6, i 40, per esquerra 6, i 40, per dreta 4, per esquerra 4, 4, i 100 vistos, ojo bruta, 100 vistos, i ojo frenar, per resant, per frenar per esquerra 3 obre, cuidado, resant, frenar molt, per resant, per esquerra 3 obre, esquerra 3, obre 5, i a 6, i per dreta 6, i tanca 2 aquí, 2, i per esquerra 3, i 20, per esquerra 5, i 100, i per esquerra 5, i 50, per esquerra 6, i per dreta 7, i a la senyal tanca 5, i 20, per esquerra 7, i 70, i a la senyal dreta 3, a la senyal dreta 3 més, dreta 3 més, i final per esquerra. Vinga, va. No hem pillat de milagre, No l'he pillat, demà de veritat. Molt bé, tio.